algo? Ai, mira, jo és que no sé què fer. És que estic fent moltes activitats, però noto que no m'acabo d'integrar al càmping. Saps què vull dir? M'entens? T'entenc, però a veure, de primeres no tens un look campista. És per això que potser no t'integres molt. Què vols dir un look campista? Així no vas de campista, no sé. Mira, aquí tenim una perruqueria, aquí tenim una tenda de roba, també. Vale, o sigui, anem a buscar el look campista. El look campista, sí. D'acord, doncs som-hi, a veure què entraiem d'aquí. Vinga. Vinga. Vinga, som-hi, perruqueria. Vens a mi, tu també? No, jo et deixo aquí i mentre que te fiquen guapa el pèl et preparo uns modelitos, no? Ui, quina por. Vale, vinga, vés. Sí? Sí. Ens veiem ara, eh? Sí, ara. Vale. Hola, bones! Com ens diem per aquí, a veure? Soc la Carme. Carme, vale, Carme, jo em dic Irene, Carme. A veure, t'explico. L'Antoni Antonio, com es digui, m'ha dit que necessito trobar el look campista. Jo no sé la gent quins looks es ve a fer aquí, si es venen a fer molts canvis de looks, es venen a pintar el cabell, a rapar-se... Explica'm una mica, a veure. A veure, és diferent que una peluqueria del poble, però sí, és més informal, molts tallats perquè fa molta calor, i trenes, i recollits així fresquets. D'acord. Bueno, jo no me'l tallaré, eh? De moment me l'estic deixant créixer i ja em costa el meu. Així que, no sé, unes trenetes, per exemple? És un look campista, què et sembla? Pues sí, te quedarien molt bé. Sí? Sí. Vinga, doncs, som-hi. Dues trenetes, dues. Una amb feina, perquè tinc un munt de cabell i... A veure, jo és que si vaig a la perruqueria, he d'aprofitar, he de donar feina. Això de tenir poc cabell, no vagis a la perruqueria. La feina de la gent cansa, eh? Jo és que no dormo tot el dia. Bueno, tu què creus? Soc ja migcampista, semicampista? Ho deixem en això? I tant. Ai, Carme, moltes gràcies, m'agrada molt. Crec que vindré més sovint, eh? Bueno, doncs ara vaig a veure què m'ha triat l'Anton, que em fa una por. M'acompanyeu? Sí? Vinga, som-hi. Hi ha moltíssima roba, eh? I a mi em fa molta por el que pugui haver triat l'Antoni. Així que, per si acaso, jo vaig mirant coses pel meu compte. Hola! A veure. Això què és? Això és look campista? Sí, més o menys. No t'agrada aquests? Vale, va, vinga, és igual, anem. Els provo i ja veurem, però podríem agafar alguna cosa més, no? Què en dius? Un barret. Ah, doncs un barret, sí, fa més de campista, de guiri... Home, també podria agafar uns mitjons i posar-me unes xancles. Això sí, ja, que seria campista total, jo crec. Millor unes sandàlies, que et quedarien millor. Perquè tens uns peus bonics, home. Ah, si algú vol que faci que sigui model de peus, truqueu-me, vale? Vinga, som-hi? Vinga, anem. Vale. Aquest, què més? Aquest també. Aquest. Vinga, som-hi. I... algun més? Què et semblen? Home, ja està, no? Així no. A veure, et queda molt bé, lo de sevillana, però no fa campista, no. Ara sí que sembles una campista. De blanc, tipus ibicenca... Però... Home, que estàs molt bé així. Jo crec que ara sí. Ara ja podem anar. Ja tinc el look de càmping. Jo em penso que ja no me'l trauré més. Però saps què? T'he de confessar una cosa. És la primera vegada que m'he posat un vestit de sevillana. De veritat? De veritat, sembla que ho porti la sang, no? Home, és que quan te l'he vist ficat he dit, mira, aquí al càmping no, però allà a Sevilla triomfaries. No, vinga, va, despedim-nos ja del programa i no sé, a veure què ens depara la setmana que ve aquest càmping, perquè escolta'm que aquí un no s'avorreix, eh? Alguna festa ibicenca? Algú per aquí? Algú trobarem per aquí, sí. Alguna cosa trobarem, nosaltres marxem i ens veiem al proper programa, vale? Vinga, adeu! Adeu!